Benvinguts i benvingudes a la que serà la penúltima entrevista política d'aquesta temporada. Ens visita Jofre Serret, regidor de Malgrat ens mou. Benvingut. Hola, molt bon dia. Així és, en aquesta última entrevista de la temporada, immersos en aquesta plena calor i a l'entrada d'aquesta rebella de Sant Joan i de l'estiu, que tenim moltes ganes ja d'acabar aquesta temporada, fer descans i començar una nova temporada que vindrà molt plena de noves novetats i d'un any molt intens. Home, li he de dir que de descans poc, perquè Déu-n'hi-do l'activitat que tindrem aquest estiu al nostre municipi. Bé, de fet, l'activitat no para i jo crec que no cal ni arribar a l'estiu. Cada cap de setmana tenim coses des de tots els àmbits, des de totes les regidories, des de promoció del municipi, des de cultura, des de barris, entre d'altres, des de gent gran. Aquest cap de setmana passat mateix teníem la rebella per la gent gran i ara ja és un non-stop d'activitats. Avui ho calculàvem amb l'agenda i jo crec que ben bé fins a l'octubre no pararem de veure com en el municipi passen coses, activitats de les que ja habitualment fem, de les que recuperem que es feien abans de pandèmia i moltes novetats que anirem veient durant aquests propers mesos. No ens en podria avançar alguna d'aquestes novetats? Home, hi ha novetats com la que ja havíem explicat o vam anunciar de la Vila dels Llibres, per exemple. Recuperem un any més aquest festival Nòmad que ja l'any passat es va iniciar en aquella post-pandèmia més reduïda i que aquest any ja serà la plenitud i per tant la viurem una altra vegada. Veurem actes solidaris com també es van fer l'any passat i novetats pròpiament en la Festa Major que han estat organitzant des de la Regidoria de Cultura conjuntament amb la Comissió de Festes, que com saben aquest any es va crear aquesta comissió, que ve amb molta energia, amb moltes ganes de fer coses diferents i també de recuperar activitats que s'havien fet en el passat. De fet, parlant de recuperació, aquest diumenge que hi ha el Vot de Vila, que hi ha el Ball de Sant Joan i Sant Pau, que organitza, com sabem, l'Esbar i que enguany, a més, fa el seu 80è aniversari, al matí l'Ajuntament, conjuntament amb l'Església, amb el mossèn i amb les diferents parts implicades, s'ha decidit recuperar també el Vot de Vila a la missa a les 11 del matí. Això serà aquest diumenge, dia 26. Aquest diumenge, dia 26, a les 11 del matí, en l'ofici, per tant, en la pròpia missa, hi haurà la renovació del Vot de Vila, que recordem que el Vot de Vila, malgrat el va iniciar el 1651, demanant la protecció per la pesta a Sant Joan i Sant Pau i per tant també és important recuperar i mantenir aquestes tradicions. I de la Festa Major en podem dir alguna cosa o encara no? Bé, de la Festa Major no vull jo ser el que destapi aquestes novetats, però sí que ja avanço que n'hi hauran moltes, que n'hi hauran de molt esperades perquè s'havien peticionat, per dir d'alguna manera. Sabem que tenim un dia més també de barraques, per tant 3 dies de barraques amb 3 grups, o millor dit, amb 3 dies molt intensos de grups diversos molt potents i després també durant la pròpia Festa Major veurem un pregó que jo crec que cridarà molt l'atenció. El mateix dia del pregó també hi ha una activitat nova que arrossegarà també molta gent i que és novetats, com deia, que s'havien peticionat i que finalment, després d'aquests 2 anys que han estat terrorífics per tots i que també ho han estat a l'hora d'organitzar actes que hem hagut d'anar canviant constantment, ara ens permetrà poder tirar endavant totes aquestes ganes que teníem, principalment des de la Regidoria de Festes i Cultura, però també des de totes les altres, que com sabem la Festa Major és la suma d'activitats que organitzen totes les regidories, les entitats que malgrat tenen un paper important i clau i ara amb aquesta comissió de festes que també participarà d'aquestes activitats. Ho anirem explicant en els propers dies, properes setmanes, perquè molta gent té ganes també d'aquest Sant Roc 2022. Continuem parlant de cultura, però canvio de tema, ens posem una mica més seriosos perquè hem sabut, es va sortir en el darrer ple municipal, que al centre cultural les obres han quedat, l'adjudicació d'aquestes obres ha quedat deserta. Sí, malauradament aquesta és una
pràctica o una resposta que estem veient que està passant en diferents municipis, que les licitacions que estan vinculades en projectes executius d'obra queden desertes. Queden desertes per la situació que està vivint el món, que està vivint en el sentit de que aquesta guerra d'Ucraïna ens està provocant un augment de preus importants i acaba provocant que les empreses no es vulguin presentar en aquestes obres públiques. Això per què ho dic? Ho dic perquè no és una situació de malgrat. El portaveu, per exemple, d'Esquerra Republicana, portaveu o millor dit candidat a l'alcaldia de cara al 2019, de cara al 2023, deia que el govern doncs, té mandra o el govern té incapacitat. Escolti, no fem mala política, expliquem a la ciutadania què és el que està passant, el que no podem fer és un mal ús, perquè d'alcaldes i regidors d'urbanisme d'Esquerra Republicana n'hi ha a diferents municipis que s'estan trobant amb licitacions desertes igual que Malgrat de Mar. I per tant no és ni un tema del polític ni un tema del color polític de qui governa, sinó del context i de la situació que viu el món. I això també ho dic perquè no és la primera licitació que queda deserta o que quedarà deserta properament a Malgrat, però també en la resta de municipis. I per tant el que hem de fer és adaptar-nos a la situació. Jo donava resposta, em deien molt tranquil, dono resposta preocupat perquè no tenim una alternativa encara fefaent, és a dir, una alternativa real per poder continuar fent activitat cultural al municipi. Però tranquil en el sentit de que hem de modificar el preu i s'ha de tornar a licitar de nou. No quedarà sense executar-se aquesta obra. Veurem una renovació del centre cultural més tard o més d'hora, però el centre cultural tots, jo crec que això ho compartim, tots els partits polítics compartim que hi ha un equipament que necessita unes millores i per tant té un pressupost, té un projecte i s'ha d'executar. S'ha de renovar, s'ha de tornar a fer aquesta licitació, en el procés estem i per tant esperem que al setembre doncs, estigui executada i es comencin, o estigui licitada, millor dit, i es comencin aquestes obres. Si comencen aquestes obres a setembre o octubre, les podem tenir enllestides abans d'acabar el mandat? Bé, la previsió tècnica, jo no sóc tècnic, no sóc arquitecte, ens diuen que estaran a l'abril. Jo, personalment, en vistes de l'experiència i amb la regidora de Cultura, que ens vam reunir amb les entitats culturals que fan servir el centre, se'ls va comunicar que la previsió és que estigui acabat a l'estiu. Per què? Perquè ens volem curar amb salut, per molt que tècnicament ens diguin que estarà a l'abril, tots sabem que en aquests procediments, a l'hora de la construcció, també podem trobar entrebancs i per tant, millor comptar que el centre amb l'activitat que té habitualment podrà començar a desenvolupar com a curs teatral, com a curs cultural a partir del setembre. Tindrem la carpa que s'ha d'instal·lar a l'Escola Mare de Déu de Montserrat aquest setembre? Aquesta és una altra bona pregunta. Com saben, també s'ha fet 2 processos de licitació. En l'últim procés de licitació es van presentar 2 empreses, la primera va renunciar i ara s'ha adjudicat a la segona empresa, que és qui ara ha de començar a fer la construcció durant aquest estiu d'aquest embalat. En diem carpa, però al final el que s'està construint és un embalat, com en molts municipis. De fet, si veuen el de Cabrera de Mar, per exemple, té el seu escenari, pròpiament s'hi realitzen activitats de diferents tipus i ha de permetre, i no m'allargaré, diferents activitats polivalents, perquè està en un centre educatiu en el que també ha de donar resposta a les necessitats que té el centre. Entrem a la recta final d'aquesta última entrevista que li fem a vostè aquesta temporada i evidentment no volem marxar sense parlar de Malgrat ens mou i de les properes eleccions municipals del 2023. El seu partit és dels que iniciarà aquest curs cap a les eleccions a partir del setembre? Bé, el curs d'any electoral o el curs electoral comença al setembre i per tant, Malgrat ens mou ja porta molt de temps treballant en un projecte del 2023 amb la continuïtat també del mandat 2019-2023 i per tant a partir de setembre anirem desgranant, ja saben que ens agrada anar donant píndoles poquet a poquet, anirem desgranant les novetats que té Malgrat ens mou amb tot el context
sigui candidatura, sigui projecte, sigui programa, i en el conjunt de les polítiques que ens agrada que siguin serioses, que ens agrada explicar les coses correctament. De fet, en la darrera entrevista i en el plenari es va parlar d'habitatge, i nosaltres, com a grup, hem de dir que les coses s'han d'explicar correctament. Un no pot venir aquí, seure's en una cadira des del desconeixement, per molt que faci poc temps que estiguem a l'Ajuntament, tots hi hem passat, i per tant, quan un té el micròfon aquí al davant, està representant una institució, estigui el govern o estigui l'oposició, i el que se n'ha de guardar prou, és a dir, jo me n'en guardaré prou, de poder fer afirmacions d'un tema que desconec o no he aprofundit. I per tant, sí que volia acabar l'entrevista aclarint que concretament, malgrat ens mou el Partit Demòcrata, en l'anterior mandat i en l'actual, hem treballat per les polítiques d'habitatge. De fet, s'ha fet més del que s'havia fet mai. Malgrat de Mar no és cert que no tingui pisos en el seu parc, actualment en té 2, que donen resposta a necessitats d'emergència de serveis socials a diferents famílies alhora, i per tant no és cert que no tinguem absolutament res, però és que a més, per altra banda, des d'Urbanisme i amb la regidoria d'habitatge, conjuntament s'ha estat treballant per la promoció de 2 edificis que fan un conjunt de 87 pisos dotacionals. I per altra banda hi ha una borsa de lloguer social que funciona i funciona molt bé, que no ha disminuït, sinó que s'ha mantingut en el temps o ha augmentat, i que precisament ara el que ha fet el govern municipal, el que hem fet al govern municipal, és modificar aquestes bases de subvencions per ampliar i que siguin més atractives, per tenir més pisos i més oferta. Per tant, no podem confondre la ciutadania, no podem explicar les coses al revés, i sí que demanaria o faria una petició en el conjunt del plenari que quan fem els missatges els fem en una línia de no confondre i de treballar conjuntament per una problemàtica tan greu com és la de l'habitatge, que com a regidor de serveis socials he anunciat des del primer dia, i que hem de treballar units per resoldre aquesta problemàtica. Ens quedem amb aquesta reflexió. Jofre Serret, portaveu de Malgrat ens mou, gràcies per ser avui amb nosaltres, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, i que gaudim d'aquest estiu, de la festa major, de trobar-nos pel carrer, i espero poder saludar a tots aquells malgratencs i malgratenques que malauradament durant aquest temps no ens hem vist, i que de ben segur que aquest cap de setmana mateix ja podrem gaudir d'aquesta revetlla de Sant Joan. Bona revetlla, bon estiu i fins la propera. Igualment, que vagi molt bé. Gràcies.